Bon dieu, amigues et amics. Cridem à la participation à l'IDUB del 31 de mars de 2012. Tots els habitants del Capcí, de la Cerdagne, del Conflent, del Vallespí, del Fenouillet et del Roussillon, vous esperem tots per un dieu de feste. Podeu venir amb màscara o sense. Vos esperem